Cop d'autoritat del juvenil A aconseguint la victòria en un camp que se li havia resistit en les darreres temporades. Els de Sergio García han completat un molt bon partit de futbol, exhibint una gran eficàcia en atac i han dominat a plaer un conjunt grana que avui no ha tingut cap opció. La convicció que han mostrat els cervesers en saltar la gespa ha estat clau per aplanar el camí de la victòria en els primers 20 minuts on han fet sang d'un Nàstic que no arribava a defensar-se amb solidesa. Pedro ha trencat a l'espai per rebre la passada de Jurado i ha definit amb un xut enverinat que avançava els visitants abans del quart d'hora de joc. Poc després, gran acció individual de Sandoval pel carril i passada enrere per a Jean Pellicer, que ha aprofitat la seva primera titularitat al lateral esquerre per definir amb qualitat amb la cama dreta i situar el 0-2 al marcador en un obrir i tancar d'ulls. La resta de la primera part ha estat un monòleg del conjunt de l'Estrella. Els homes de Sergio García han mossegat amb precisió en la pressió alta i han generat perill de manera constant a l'àrea rival, mostrant voracitat per eixamplar el resultat i segellar la victòria abans del descans. Les ocasions de Javi, Jurado i Sando mantenien en alerta els locals, que treien aigua com podien i amb prou feines generaven oportunitats a l'altra banda del camp. De fet, ha estat només a partir d'una pèrdua de pilota que els tarragonins s'han apropat als pals defensats per Aljama al primer temps. Miguel i Pedro, consolidats al centre del camp cerveser, finalitzarien dues accions més que mantenien el llistó d'aproximacions visitants, que cada cop que avançaven amb l'esfèrica generaven la sensació que el tercer gol podia caure. Aljama ha aturat la segona i última arribada del Nàstic, sense dificultats, abans que l'Adam clavés el tercer al minut 41. Falta picada per Pedro al cor de l'àrea i cop de cap de Robert al segon pal, per marcar el seu tercer gol consecutiu en els darrers 3 desplaçaments, confirmant-se com un punyal en el joc aeri vermell. Partit tancat, però no contents amb el 0-3, els de l'Estrella han infligit el quart just a la represa. Sando rep a la banda dreta, aixeca el cap i assisteix a Javi, al pal curt, que remata de primeres i sorprèn el porter. Segona passada de gol per completar un gran partit del nou cerveser. La inèrcia del moment s'ha mantingut fins al minut 60, aproximadament, quan els de Sergio García han abaixat una marxa, han mogut la banqueta mostrant profunditat d'equip i han gestionat el tram final amb calma, mentre que els locals han comptat amb alguna arribada més. De fet, una acció desafortunada a les acaballes ha donat l'oportunitat al conjunt gran a marcar el gol de l'honor, però el Aljama li ha endevinat el llançament a Folk i ha aturat la pena màxima amb encert. Pierre ha buscat el cinquè amb un xut des de fora de l'àrea que ha sortit centrat a les mans del porter i el Nàstic acabaria trobant porteria al temps afegit amb una rematada de cap imponent de Folk dins l'àrea petita que tancaria el marcador per a una nova victòria del juvenil Adalada. Sí, creo que era la consigna porque aquí, bueno, no solo este partido, bueno, muchos partidos ellos son fuertes aquí en casa, en años anteriores igual y bueno, pues era por salir fuerte, hemos salido muy bien y bueno, pues al descanso creo que era merecida el resultado de ir por delante y bueno, yo creo que el equipo está bien. Luego es verdad que cuando íbamos ya 0-4 el equipo parecía que bueno, que se desenchufó un poquito, pero bueno, hay que trabajar esas cosas, no desenchufarse, hay que seguir jugando igual. Pero bueno, muy contento porque al final el equipo ha hecho lo que queríamos, que era conseguir 3 puntos importantes en un campo difícil y nada, a seguir trabajando, a seguir luchando, semana que viene otro partido importantísimo y així, a seguir. Partit on òbviament no ens ha sortit res bé, no? De les coses que havíem parlat durant la setmana i que havíem treballat durant la setmana no les hem sapigut aplicar prou bé. Sabíem que l'Adam era un tros d'equip i així ho ha demostrat, jugadors de molt de talent, jugadors que marquen molt les diferències i a sobre nosaltres no hem estat ni encertats fent les coses que volíem fer bé, les coses en les que sabíem que l'Adam era millor tampoc les hem sapigut contrarrestar, a sobre el nostre encert de cara a porteria ha sigut molt baix, fins al minut 91 hem sigut capaços de fer el primer gol amb penal errat inclòs i així doncs, contra un equip com l'Adam que estarà entre els 4 o entre els 5 primers doncs és molt difícil i si a sobre al minut 12 crec que ja et fan l'1-0, ja tot va costa amunt i és molt complicat. Hem sortit bastant bé, crec, ha sigut un començament
que hem sortit força endollats, on crec que la primera part ha sigut molt millor que la segona, ja que la segona sí que ens ha costat una mica més. Hem tingut la sort que al principi sí que hem marcat el quart gol, però després ens han apretat bastant i tal, i ens ha costat molt sortir amb la pilota jugada, però bueno, molt content pels 3 punts i per gol per ajudar l'equip. La setmana que ve els cervesers rebran el Mallorca dissabte a les 4 en un duel que promet espectacle al Municipal d'Horta.